hola, la part tècnica del, per la creació d'aquest tipus d'examen se compon de dos apartats. Un seria la creació d'un banc de preguntes i l'altre seria la creació d'un qüestionari. Primer vam crear un banc de preguntes, en aquest banc de preguntes vam elegir preguntes de tipus de resposta múltiple. Aquest tipus de resposta múltiple només hi havia una resposta correcta. I eh, l'èxit de, de, de l'examen també consisteix en crear un banc de preguntes molt ampli. Què significa això? A més preguntes eh, més, eh, més baixa és la probabilitat de que dos eh, exàmens siguin iguals. Per això és molt important si tenem la idea de crear un qüestionari, bueno, crear un examen d'aquest tipus, crear un banc de preguntes molt potent. Un cop ja ha creat el banc de preguntes, la següent fase és crear un qüestionari. El qüestionari és típic de l'aula global, on podem seleccionar dates d'opertura i de tancament, si mostrem totes les preguntes en una sola pàgina o pàgina per pàgina. Ahí també els paràmetres del qüestionari decidim si un, un qüestionari tindrà, vaguejarà les respostes dintre de, la, de les preguntes, significaria que a que a part de barrejar les preguntes també barrejaria les respostes, augmentant encara més el ràndom d'exàmens de, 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 de diferents. I després també una característica molt, molt útil que està vinculada a dintre de la nova aula global és que existeix l'opció de restriccions d'accés. Aquestes restriccions d'accés significa que si un estudiant ah, no assoleix una nota, Uh, automàticament li apareixerà una altra activitat que seria l'examen de recuperació. Si l'estudiant supera aquesta nota, supera l'examen, no veurà l'examen de recuperació i no hi podrà assistir, i no podrà accedir-hi. Uh, són noves funcionalitats de l'aula global que ajuden molt a dinamitzar molt l'aula.